Bàsicament té un objectiu que vam començar ja fa 2 anys i que volem intentar anar consolidant Olot com la ciutat del pessebre. Hi ha ciutats a Catalunya on la gent va a buscar-hi determinats productes de Nadal o que són reconegudes per tenir determinats productes de temporada, i a nosaltres, doncs, mica en mica i amb aquesta fira, el que estem intentant és que Olot, tothom d'arreu de Catalunya que busqui una figura de pessebre de qualitat, una figura de pessebre tradicional, autèntica, i elaborada i feta, doncs, artesanalment, doncs sàpiga que ha de venir a Olot. La fira, com us deia, durarà del 6 al 8, incrementa el nombre de parades en tots els àmbits. A la plaça Major no només consolidem, sinó que s'incrementa amb un 35% l'espai que en diem Nadal quilòmetre zero. Això són parades no d'alimentació, sinó de comerços o activitats o autònoms de la Garrotxa, que estaran a la plaça Major, que ja hi eren l'any passat, i que el que intentem és promoure la compra de regals de cara a Nadal amb empreses i comerços de la nostra ciutat. I això, doncs, serà a la plaça Major. A la zona de Sant Esteve fem aquest espai més propi de diferents pessebristes de la ciutat, amb artesans, i que hi haurà tallers d'artesans que fan els pessebres, diguem, tradicionals catalans. Tota la zona de la Pia Almoina fem el tradicional mercat de Nadal, que també creix un 13% més que l'any passat. Hem aconseguit atraure més parades i farem tota aquesta zona dels carrers al voltant de la plaça Pia Almoina, amb els elements més tradicionals, tions, plantes, també alguns torrons, etc, etc. Al final hi ha tot el que és el mercat d'artesania, també més propi de, amb parades pròpies d'alimentació i també algunes no d'alimentació, també creix un 35%, més de 40 parades. Aquí també l'ACO repeteix aquell gran tió que vam fer l'any passat, i aquest any també, com a novetat, incorporem les activitats que fèiem a la plaça Major l'any passat, les hem traslladat al Firal. Com que hem crescut a la plaça Major, al Firal hi haurà una carpa on hi haurà activitats durant els 3 dies, i aquí, doncs, podreu trobar-hi des de titelles, màgia, gospel, cantada de Nadales, hi haurà tallers per la mainada, i això durant els 6, 7 i 8. Potser destacar com a principal novetat aquest any que, al ser un cap de setmana on es fan moltes fires i on a molts municipis, doncs, es fan també ofertes lúdiques, ens va semblar interessant fer una proposta agosarada per atraure públic familiar, i el dia 7, a 1:15, tindrem un espectacle del Super 3, gratuït, al Firal, que és el Super Aventura, i que estem segurs, doncs, que farà que molta gent, no només d'aquí, sinó d'arreu de les comarques de Girona, amb la tirada que tenen en aquests moments, doncs, la gent del Super 3 per als nens, doncs, ens farà que molta gent pugui venir a passar el dissabte o passar uns dies a la nostra ciutat. I també una altra novetat aquest any, que fem conjuntament amb els comerciants, i el que hem organitzat conjuntament amb l'ACO i amb l'empresa El Petit Alot, que El Petit Alot és l'empresa que té una ludoteca al carrer, que és per Antoni Soler, no, Pare Roca, Pare Roca, és que davant de l'hospici, en un local on no hi havia activitat econòmica, organitzarem durant diferents dies del Nadal una ludoteca que una mica el que pretén és que la gent, si va a comprar i vol anar a comprar amb tranquil·litat, doncs pugui deixar els fills durant una estoneta en aquest espai, com s'està fent, doncs, en molts centres comercials. Doncs ens semblava que també era una oferta que podia facilitar l'activitat de comprar els pares al centre d'Olot i poder, doncs, deixar una estoneta als fills. Estem parlant d'entre una hora, hora i mitja en aquest espai, que l'adequarem, que estarà gestionat per aquesta empresa que ja té una ludoteca a la nostra ciutat, que és Alot, El Petit Alot, i durant aquests dies, doncs, els nens es poden deixar allà i fer, doncs, una activitat, doncs, lúdica, amb tallers, etc, etc, i permetre, doncs, que els pares puguem comprar amb tranquil·litat per les botigues del centre.
Això és el primer any que ho fem. Veurem com ens funciona. Nosaltres creiem que pot ser interessant doncs, tenir o complementar la possibilitat dels pares de que puguin comprar amb tranquil·litat amb aquesta oferta al centre de la ciutat. Això en quant a la fira pròpiament dita, comentar-vos també en quant a activitats de Nadal que teniu al programa, que d'aquí a finals del dia 6, no? Des d'aquest divendres fins als Reis, són més de 100 activitats les que farem durant aquestes setmanes, algunes activitats pròpiament organitzades per l'Ajuntament, però també que s'hi sumen totes les activitats que tradicionalment fan diferents organitzacions, empreses, entitats, institucions de la ciutat, des dels pastorets, el campament reial, les cantades de Nadales, etc, etc, que durant aquesta època es fan a la nostra ciutat. Potser destacar l'obertura de llums demà. Sabeu que aquí s'ha fet un esforç molt important en quant a comerciants i ajuntament per renovar tota la il·luminació de Nadal. Estem molt contents dels resultats i estem convençuts que també agradarà molt als ciutadans. També la mostra de pessebres, que sabeu que s'inaugura el 6 de desembre. La gran cagada del Tió, el dia 22 de desembre, i que també tornarem a tenir la pista de gel a partir del dia 20 fins al 7 de gener. I que són una mica les activitats més destacades, a més també del concert del Macias de Händel, que també farem el dia 28.